No millores perquè t'esforces més. No millores perquè no saps què mirar. Aquesta peça és per donar-te un sistema simple per entendre la teva energia sense embolics. Ves a l'enllaç de l'avió, obre WhatsApp i escriu ferro per rebre la guia gratuïta. Si entrenes, menges bastant bé i igualment et notes baixa, canviar-ho tot només et desorienta més. Fes el test 3x7. Durant 7 dies, observa només 3 coses: energia, gana i rendiment. Estigues pendent del següent: energia, et mantens o fas baixades fortes? Gana, arribes amb calma o amb urgència? Rendiment, notes que resisteixes o cada cop et sents més buida? No busques fer-ho perfecte, busques veure si hi ha patró. Si es repeteixen fatiga, mareig o baixada clara de rendiment, val la pena consultar un professional sanitari. Ves a l'enllaç de l'avió, obre WhatsApp i escriu ferro per rebre la guia que t'orientarà.